Bueno, nosaltres hem estat ara aquí fent una conferència que per primera vegada es fa entre una universitat d'Iran, la xarxa ECONET, que és European Constitutional Law, i a la qual pertanyem com a Universitat Autònoma de Barcelona. La veritat és que l'entorn ha estat magnífic, la casa de convalescència és un dels llocs més preciosos que tenim aquí a Barcelona, i poder gaudir des de la universitat d'aquest entorn és realment un privilegi. Tothom ha estat absolutament content, molt sorpresos els estrangers, perquè poques vegades es troba un lloc com ara aquest, i la veritat és que, a més, l'organització ha estat perfecta, i una cosa que semblava que hauria de ser molt complicada, realment la casa de convalescència ho ha facilitat molt tot.